Gori, gori, gori. Més de 5.000 figuerencs i figuerenques han aprofitat la invitació de la Fundació Gala Dalí per accedir gratuïtament al Teatre Museu de la Ciutat, on diumenge al migdia hi havia aquesta cua. Dissabte van visitar-lo gairebé 1.800 persones i diumenge prop de 3.500, un 300% més que el mateix diumenge de l'any passat. El Museu Dalí de Figueres ha tancat el 2008 amb gairebé 1.072.000 visitants. Portlligat i Púbol tenen una xifra similar que volta les 100.000 persones cadascun. Aquest dilluns, a més, el programa L'Hora L de Ràdio Girona s'ha emès en directe des de sota la cúpula del Museu Figuerenc. L'emissora, que celebra 75 anys, ha iniciat un recorregut de programes des de diferents museus gironins. A Figueres s'ha recordat Dalí en el 20è aniversari de la seva mort. Entre els convidats hi han pres part els tres darrers alcaldes de la ciutat, Maria Lorca, Joan Armangué i Santi Vila, que han conversat amb el director de l'espai, Màxim Castillo. Las esquinas de las calles son de papel y pasan las golondrinas doblando y desdoblando esquinas.